Significa la Setmana Santa, és a dir, què és el que celebra? Bueno, se celebra tota la passió i resurrecció de Crist, des del punt de vista de la religió catòlica, la nostra. Aquesta és la celebració. Una altra cosa és el contingut que hi doni cada un, no? Cada dia és més un període de vacances i poc més, no? L'entrada de Cristo en Jerusalén, no? Sí, doncs se celebra, per mi, jo sóc cristiana catòlica i sé que se celebra doncs, la mort i la resurrecció de Jesús. El que se celebra, el descans de la gent que treballa tota la setmana. Què és el que es celebra? Home, representa que és la vida, bueno, el final de la vida en Jesús, no? Jo crec que no hi ha res de la religió, és un tema comercial. Si me la fas explicar, em faré un lío. Però sí, allò, si vulguis o no, a la tele et posen totes les pel·lícules que vulguis i de més, i sí, potser si em fas allò pensar una miqueta t'explicaria una mica, però no li faig gaire cas, la veritat. I seguir la tradició, què és el que fas durant aquesta Setmana Santa? Bueno, a casa hi ha unes postes que normalment fem, que són les torriques aquestes, les torres de Santa Teresa, i sí, sí que ho fem. I bueno, per respecte als meus pares i als meus avis, els dijous i divendres, no mengem carn. Però per respecte, no és per creència, la veritat. Hombre, yo es que no la sigo mucho. Pero bueno, el no comer carne, sí. En mi casa se hace eso y no comemos carne. No, yo es que paso de eso. Yo normalmente como normal. O sea, no creo en eso. A missa potser no anem tant, però el que és això de respecte a l'assumpte del menjar sí que ho fem. Que s'està perdent tota la tradició. Perquè abans, per Setmana Santa, els morts, els sants a les iglesias, els tapaven amb una túnica morada. Hasta que no venia el dia de resurrecció, no se destapava en tota la Quaresma. Ara s'ha perdut tot això. Abans el capellà celebrava cara al sagrario. Avui se pone d'esquena al sagrario. O sigui que tot això s'està perdent. Totalment. Ara només són festes comercials. Y nada más. La mona, sí, y la mona sí, ¿por qué? Porque si a los niños les falta la mona, no veas tú la que lían. Y esa mona, el comercio, no veas tú lo que sacan, porque no es un pastelico de que cualquier día, ¿vale? Nada, aquel día se multiplica por 10. Seguint la tradició, pues mira, lo de la Via Crucis, i sí, principalment anar a la Via Crucis i després també anar un dia a missa, a veure-la després hi havia Pasqua, el clàssic que es feia abans. Vull dir que no fa res de la gent que el divendres no menja carn i tot això, jo no hi crec. Perquè abans no es podia menjar carn, però si pagaves com es diu allò, el cura, i pagaves una fulla de no sé què, llavors podies menjar carn. I si no pagaves, no podies menjar carn. Per tant, jo no hi crec. Doncs mira, el dijous sant anem al vespre a l'església i allà doncs, tenim una eucaristia on es va instituir el que és la missa, no? On Jesús va dir que el cos i la sang de Crist. Això el dijous. El divendres és el dia que va morir Jesucrist i llavors fem les processó, el Via Crucis, on acompanyem a Jesucrist doncs, en aquest camí de la creu. I llavors doncs, es fan aquestes processons, pregària i cants. Molt bé. I això doncs, en família i amb l'altra gent de la parròquia. I sense seguir la tradició, què és el que fas? És a dir, fas algun viatge, aprofites aquestes vacances? Sí, i tant que sí. Què fas? Me voy fuera. A Benidorm. A canviar un poquito de aires. I aquest any també? Sí. No has notat la crisi, tu? No. Bueno, sí, ojo, sí, però hay que tomársela con filosofía. Nosaltres aquest any no, ens quedem per aquí, però tenim molts amics que sí, o que marxen a fer Pasqües amb altra gent de família o que se'n van de vacances a altres llocs d'arreu. Sí, eso sí, yo si puedo me hago una escapada a donde sea, a Andorra o yo qué sé, o viajar a algún sitio, eso sí lo hago. ¿Aquest any hem fet alguna cosa? No, este año no puedo porque tengo que pagar piso y no puedo. Lo tengo muy mal. Jo estic jubilat i ho aprofito tot. O sigui, des de Can Llevo fins que me'n vaig a dormir, no foto res. I per Setmana Santa menjo més encara. Fonamentalment, has de posar una mica a casa, perquè durant la setmana i durant els mesos ja portes càrrega i fonamentalment descansar a casa amb la família.
vacances? Aprofitaré per endreçar coses a casa, però aquesta vegada ens quedem per aquí. Marxem una mica més endavant. Molt bé, moltes profites les vacances. Bueno, per descansar amb la família, amb la canalla, doncs, fer una mica d'esbarjo, estar amb els amics, que és el més important, i poc més.